¿Cómo están? Benvinguts a Ser Empresari, un programa de Telesafor que cada setmana entra en una nova empresa de la comarca per a conèixer a la persona que està al capdavant d'aquest negoci. Com és? Com sent? Què pensa? Com actua? Un programa que arriba de la mà de SIC Business and Marketing School i té també la col·laboració de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. En aquesta ocasió entrem en una empresa jove, molt jove, situada a Gandia, però que no obstant té una empenta i una força que vostès mateixa podran descobrir al llarg d'esta entrevista. Estic referint-me a l'empresa Clímia, una empresa dedicada a la instal·lació, manteniment i reparació d'aparells d'aire condicionat, també de plaques solars i de calderes. El seu CEO és Carlos Ramírez, a qui ja salude. Senyor Ramírez, moltes gràcies per obrir-nos les portes de sa casa. Hola, bon dia, moltes gràcies Marina per vindre a ma casa. És un plaer poder tindre vos així. Moltes gràcies. Bueno, com deia en començar, senyor Ramírez, vostè ha fundat aquesta empresa relativament fa poc, l'any 2010, però allò cert és que està en aquest sector des de fa molts anys, des de fa més de 20 anys, perquè va començar ja fa molt de temps al costat de son pare. Correcte. Com van ser aquests inicis? En primer lloc, no parles de vostè, preferim que mos tituem un poquet. D'acord. Bueno, jo fundé Clímia fa 6 anyets, en el 2017, sin embargo, és de veres que, bueno, pues, vaig començar amb els meus pares de ben xicotet, mon pare, bueno, pues és de Beniopa, nosaltres tenim la casa també en Beniopa, i me'n recordo, pues, que, bueno, mi abuelo tenia horts, tenia bancalets, i era, pues, el allero de Beniopa, no?, que tenia bancals d'aix, i mon pare, pues, anaven en el carro i a l'aca a portar al mercat al Prado, d'ací de Gandia, i a Oliva, no? Per en compte, anècdotes que anaven en el carro els dos, doncs perquè així, perquè allà vendré aix, no? I, bueno, doncs mon pare ahir, ja de xocotet ja, doncs tenia inquietuds per el tema de la fontaneria, i va compaginar, doncs el tema d'anar amb abuelo a vendre aix, doncs en el tema de la fontaneria, que és el que a ell li apassionava també, no? I, bueno, i poquet a poquet van anar fent la seva empresa, van anar fent la seva empresa, hasta que, bueno, pues es, van tirar el meu germà, la meva germana, van entrar pues el relevo generacional un poquet en la empresa, i pues va començar a transformar-se de la fontaneria, pues, a altres tipus d'instal·lacions, pues, com l'aire condicionat i calefacció i demés, no? Jo m'incorporo també de ben xicotiu, pues, ja, quan tots els meus amics pues, estaven per ahir en els estius, pues, jo treballant. Quan més festa era, pues, treballant. I això també ho agraeix moltíssim perquè avui en dia pues, podem ser qui som gràcies a tota l'ajuda i tota l'educació que ens ha donat els pares, el pare i la mare, evidentment, clar, perquè són els dos els que sempre estan ahí apoyant-nos en tot moment. I això, no? L'inici és des de ben xicotiu, pràcticament en la fontaneria de mon pare, ajudant a tots els treballadors que estaven allí. I fins que ja em faig un poquet més major, jo estudis, tinc poquets, no vaig acabar l'EGB, bueno, vaig anar a BUP, ma mare diu, tens que estudiar, xiquet? Pues no. No li agrada, no t'agrada. A mi els estudis pues, no m'agradaven massa, no era massa bon estudiant. Sin embargo, sí que de veres, pues, que després vaig veure una línia, que era la formació professional, en l'àmbit de l'electrònica, i ahí sí que m'agradava a mi trastejar un poquet en els aparatets i tot això. Arribàvem a casa, tinc una anècdota d'un dia que arribem a casa i veu un pare la tele de casa de tot a desmuntar, no? Diu, què has fet? Dic, ei, no ho sé, ho ha desmuntat, però ara no sé muntar-ho. Total, va tindre que quedar un tècnic perquè ho reparara, no? A mode un poquet d'anècdota, no? M'agradava molt el tema de l'electrònica i vaig entrar en l'empresa en la línia de manteniment, reparacions i portar el servici tècnic de les calderes i dels aires acondicionats, no? Bueno, i en 2016-2017 és el punt d'inflexió. No correm, anem poquet a poquet. Ho acabes de dir, vas començar des de zero, no? Des de zero, com a PO, després com a tècnic, instal·lador. Tu creus, Carlos, que és important començar des de la base, des de zero, per a poder després estar al capdavant d'una empresa? Jo penso que és fonamental, no? Jo crec que és fonamental que sàpigues d'on ve la faena, el que costa de fer aquesta faena, i sobretot el tema dels processos, no? Perquè si comences des de baix, doncs veus com se fan les coses i les pots millorar.
Si ja comencen a ser jefe, no saps realment tots els processos com se fan, no? I a l'hora de buscar millores, i a l'hora d'estar en els companys, a l'hora de solucionar problemes, jo, a mi venen companys i diuen Carlos, això i allò i tal, i jo encara estiro una maneta, encara que tinc ja persones, mandos intermedios per a cada àrea de l'empresa, a mi quan me pregunten algo saben que jo ho sé, perquè ho has fet, perquè ha estat des de xicotet, no? Entonces, jo penso que sí, és superimportant que qualsevol empresari, qualsevol persona que vulgui formar una empresa, que comenci des de zero i que toqui des de baix un poquet. Has nomenat també un dels valors que et va inculcar ton pare, no? Que és el treball, la constància. Mm. Els teus amics en estiu estaven a la platja i tu estaves treballant. Quins valors t'emportes d'aquest aprenentatge al costat de ton pare durant quasi 20 anys que avui en dia continuen sent vàlids per a tu? A veure, jo, el de l'esforç és un dels valors que ens ha inculcat més el papà, no? I que d'alguna manera jo he transmitit també als meus fills i he transmitit també així al meu equip. Els valors, la honestitat, sobretot, no enganyar a ningú, no enganyar als clients, evidentment, perquè això és pan para hoy y hambre para mañana. Entonces, des de la honestitat, des de l'esforç, des de no sé, la ternura, inclús, no? En els teus fills, tot, no? Jo crec que són uns valors que la família mos ha donat i jo ara, pues, a la meva família i al meu equip, això ho he transmitit també tal qual. Bueno, 2016, ho avançaves tu fa un moment, una data clau, un punt d'inflexió en la teua vida, en la qual decidixes emprendre el teu propi camí professional. Què passa ahí, Carlos, aquest any? I com dones aquest pas de desvincular-te de l'empresa familiar, que entenc que no és un procés fàcil? No, vale, no és un procés fàcil quan portes tota la vida, no? En l'empresa familiar, en els germans, en el pare, en la mare, treballant colze en colze tots els dies, dissabtes i diumenges, quan fas la paella, pues, parlant de faena. Entonces, claro, l'empresa familiar no desapareix mai. O sea, sempre estem ahí, sempre estem parlant de feina, no? Entonces, jo en 2016, pues, bueno, tinc un discutiu problema de salut, i estic uns mesos apartat de l'empresa i, bueno, pues a mi va donar temps per pensar i tinc una sèrie d'inquietuds que feia temps que les tenia i bueno, pues, vaig voler emprendre un projecte personal més especialitzat en el tema del servici tècnic i manteniments i reparacions i demés i ho vaig parlar en la família, vaig parlar en els germans i en els papàs i, bueno, una sorpresa, pues, que em van apoyar en tot, jo els dono les gràcies a ells perquè en tot moment van estar apoyant-me en el meu projecte, en el poder eixir, em van facilitar, pues, totes les van obrir la porta sense ningú problema, evidentment, però home, no volien, però claro, jo tenia una idea, tenia un projecte i em van ajudar en tot, jo els dono les gràcies tant al meu germà com a la meva germana, com a ma mare i mon pare, perquè sense aquest recolzament haurà sigut tot molt més difícil, no? Entonces, per aquesta part, pues, jo us dono les gràcies, no? I després, pues, ja hi comença ja Clímia, comença el meu projecte, comença en una furgoneta i en una caixa de ferraments, és com vaig començar, jo soles, en una furgona i una caixa de ferraments, i ahí comença Clímia. I què sents en aquests moments, Carlos? Por? Molta por. Molta por, perquè tu estàs en una zona de confort, no? Jo estic molt còmode, perquè vulguis que no, estàs en una empresa familiar, quasi 50 anys d'antiguitat, un volumen de clients important, uns equips de treball també, pues, importants, i, claro, jo estic ahí molt còmode també, no? I aquest pas, sobretot, el que més tenia era por. Por de dir, hòstia, és que vaig allí, vaig i no sé el que n'hi ha, no? Clar. Però el que tenia clar és que volia veure aquestes inquietuds que jo tenia, a veure si arribaven a bon port o no. No volia morir-me sense provar-ho, no? Entonces dic, bueno, vaig a provar-ho i si és mal, pues, bueno, pues ja veurem què fem. Sin embargo, la sorpresa és, pues, que a poc a poc, pues, no és que anà mal, sinó que, pues, ha anat molt bé, no? Anar molt bé, no sense esforç, no sense enganyar-nos,
no sense caure no sé quants bacs i tornem-nos a traure, no sense patir, no sense estar 12 hores treballant i dissabtes i diumenges, i vacacions, ni te cuento, els primers anys. Allò va, els primers anys van ser durs, molt durs, superdurs. Entra en contacte en l'escola de negocis Level Up i això d'alguna manera crec que t'ajuda a obtenir una sèrie de coneixements per a projectar la teua empresa. Com entres tu en contacte amb Level Up i en què t'ajuda per a tirar avant en aquests primers anys tan complicats? Pues jo quan arrenqué Clímia, com he dit, pràcticament no tinc un duro i vaig fent pues, quatre reparacions així, quatre allà, vaig fent poquet a poquet. Descobrís un curs de Gandia que van fer una xerrada gratuïta i dic, ostres, dic, jo crec que tot el que tinc jo a la meva ment, estos homes segur que m'ho posen al puesto, no? Perquè jo era com que tenia moltes idees però no sabia plasmar-les, no? No tenia una guia. Correcte, no tenia una guia, no tenia com aterrar-les i com posar-les en funcionament, no? I a través d'aquesta escola d'empresaris les conec i comença a treballar en ells, no? I clar, ostres, pues, comencen a dir-te tècniques de com catalogar el client, els tipus de client, tu client ideal, són moltes tècniques, no? Que jo no sabia ni que existien i que gràcies a elles pues, hem pogut anar avançant, no? I sobretot en el teu client ideal. Un dels errors, no sé si vols que ho comente. Clar, els errors també són aprenentatge, no? Un dels errors pues, que jo vaig cometre al principi és que, bueno, per el primer any, jo vaig agarrar a Dani i a Toni, que eren la meva mà dreta i l'esquerra, els vaig parlar, els vaig dir, xe, vingueu amb mi, que tinc este projecte, tal, no sé què... Dani bueno, Puig i Toni Estruc, els posem... Dani Estruc i Toni Escrivà. Són les dues persones que van començar amb mi. Avui en dia és el jefe tècnic i el director de l'empresa, no? I, claro, jo us dic, tinc este projecte però no tinc un duro. No sé si podré pagar-vos. I de fet, bueno, pues, conforme anava replegant un poquet, es donava a mi kiwa un poquet, hi havia mesos pues, que, Dani, este mes no hi ha massa per repartir. Entonces, bueno, ells en tot moment em van recolzar, en tot moment van estar amb mi. Jo això també els tinc que donar les gràcies, perquè pues, la veritat que gràcies a ells i al seu recolzament de l'inici pues, estem on estem també, no? I l'anècdota i l'error era que claro, jo volia pagar-vos a ells les nòmines i volia pagar als proveïdors i què feia? Pues, claro, baixava els preus. Jo ficava un preu del meu producte o servici i el que feia és que baixava el preu. I el client pues, me comprava perquè jo era més barat. Ahí estava l'error, perquè el meu marge comercial també es disminuïa i entrava allí un poc en una roda, en la roda del hàster, que es diu, no? Que estàs constantment ahí dins pues, generant per pagar, generant per pagar, generant per pagar. I, pues, bueno, com no hi havia beneficis, pues, estava molt limitat tot en poder avançar, no? Claro, comença a descobrir aquesta escola de negocis i dic, no, lo que tienes que hacer es subir el precio, pero aportar más valor, aportar más valor, crear más expectativas y cuando tú aportes más valor a lo que haces, crees más mayores expectativas, podrás subir el precio. Claro, yo digo, eso no puede ser. Bueno, pues una de las técnicas que nos van a enseñar allí, que yo poquet a poquet, pues, implantando, vais a comenzar a pujar los precios pues, progresivamente y es un de los errores que cometen mucha gente, que es entrar en la guerra de precios. Que no podemos entrar en la guerra de precios porque siempre hay una empresa que va a vender más barato que tú. Sense desperdiciar a ningú, però Carrefour, Leroy, o sea, les grans superfícies tenen preus molt més barats que nosaltres. Jo no puc entrar ahí, tinc que entrar més en aportar valor, en aportar servici, en aportar experiència, professionalitat, servici 24 hores... Tinc una sèrie de valors añadits pues que podem fer que jo pugui pujar el preu i treballar amb el meu client ideal. I això el m'ho vaig ensenyar poquet a poquet. A base de garrotades. En aquests inicis, Carlos, vas de, pensar en algun moment en tirar la toalla, en dir, hasta si m'ha arribat, ja no puc perdre més diners? No. Jo sabia que jo fent les coses bé, en esforç, en 12, 14 hores al dia, conforme siga, jo no tenia que traure-ho. Conforme siga, tenia que traure-ho. I de fet, el curs que vaig comprar, jo no tenia un duro. Però ni un duro, eh? O sea, dona de compte que li vaig dir a Dani
que és el que portava poques comptes, li dic, Dani, tenim que comprar este curs. I diu, on hem de comprar este curs? Si no tenim diners. El curs de què? El curs de Level Up. El curs de creixement personal, de creixement empresarial i tal. Entonces, en el primer any, quan vaig arrencar, no? En el primer anyet, que jo vaig descobrir aquesta escola, i vaig dir, ostres, jo tinc que comprar este curs precís, perquè sé que això va ajudar-me. I li vaig dir a Dani, i li vaig dir, Dani, com estem? I diu, no, olvida que no podem comprar-lo. I vaig dir, pues n'hi ha que pagar-lo a plaços, n'hi ha que fer el que siga, però jo el tinc que fer. O sea, hasta ese punt de si tiré la toalla o no, no, mai. O sea, yo siempre era de, tinc un euro, el gasto en marketing, porque sé que un euro pueden transformarme en dos. Entonces, esa filosofía siempre he tingut de, si tinc poquet, intentaré multiplicar-ho. ¿Qué ofereix Clímia que la fa diferent a la seva competència, o el que és el mateix que és aquesta cultura del peix rosa que vostè ha implantat o que tu has implantat en la teva empresa i el teu equip de treball? Bueno, pues tenim una filosofia, un tatuatge que ens posem tots des del minut 1 en Clímia, que és el del pez rosa, no? El pez rosa, per mi, és la diferenciació. Això també ho vaig dependre des del minut 1 en aquesta escola, i la veritat que a mi m'ha anat molt bé el tema de la diferenciació, i jo després ja ho he transformat una mica i ho he evolucionat, no? Per mi la diferenciació va en diverses àrees, no? Evidentment, en l'àrea empresarial, en aportar alguna cosa diferent al client, en donar-li alguna cosa més del que el client s'espera. Nosaltres, per exemple, en el tema de l'aire condicionat, estem treballant en piscines sostenibles, en hotels sostenibles, que després t'explicaré un poquiu més, entrarem més en detall, no? Però ve a ser un producte diferenciador i un servei diferenciador que tu puguis oferir i que realment no puguen comparar-te en una gran superfície, no? Entonces, per aquesta línia, és una de les línies que treballem en el Pez Rosa, que hem creat com un grup de treball també, es reuneix, tinc 5 persones en l'empresa, que hem creat un grup de treball que es diu Pez Rosa, i treballem per pensar coses diferents per aportar a la producció, no? Tant abans de fer la venda com després de fer la venda. I després, a nivell personal, també treballem molt en l'empresa el creixement personal, no? Ser un pez rosa també, com a persona, és una cosa diferent, no? És treballar els teus valors, treballar la diferenciació a nivell de persones, com comunicar-se millor entre ells. Treballem molt el tema del PNL, de la programació neurolingüística, aplicar a l'equip. Perquè ser un pez rosa vol dir que tu i jo puguem entendre-nos i parlar el mateix idioma. Que bonic és que quan arriben a casa d'un client sàpiguen si és una persona en comunicació, n'hi ha tres tipus de persones, auditiva, kinestèsica i visual, i això n'hi ha moltíssima gent que no ho sap. Entonces, nosaltres en aquest aspecte també treballem molt en el creixement personal per al nostre equip, i quan arriben a casa un client, que guapet és veure que un client és visual i que tu el poses a nivell d'ell perquè la seva comunicació sigui molt més correcta i que se puguen fer ràfor i que puguen estar més còmodes els dos. I això entre ells també, perquè si tu en un client tens la capacitat de poder estar més còmode perquè saps com comunicar-te, entre els teus companys també. A l'hora de passar-nos feina, a l'hora de comunicar-nos entre departaments, és superdifícil i és molt habitual que n'hi hagi roces entre departaments, departament de producció, comercial, postventa, o sigui, ahir n'hi ha moltes figures que tenen que parlar-se del mateix llenguatge, i el pez rosa diu que vamos a formar-nos todos i que hablemos todos el mismo idioma. O sigui, la línia professional tocamos mucho pez rosa, la línia personal tocamos el pez rosa, però és que a nivell personal, jo a la meva filla també li dic que és un pez rosa, perquè la tendència de la moda porta a que tots els xiquets ho facin igual. Per què? Si a mi m'agrada una cosa, perquè tinc que fer el que me diuen tots? No, tu eres el pez rosa, tu fes el que tu vulguis, el que a tu t'agrada, i si tu fas el que a tu t'agrada estàs bé en tu mateixa. Entonces la meva filla l'altre dia em diu, li dic, esto no te gusta, mira que guai, dices, papi, no, es que soy el pez rosa. Ja ho té interioritzat, també aquesta filosofia de ser autèntica, no? Entonces, en aquestes tres àrees són les que treballem en el pez rosa. Un pez rosa que li fa diferenciar-se en projectes, vostè ha anomenat algun, projectes en els que vostès aposten per la innovació, les noves tecnologies, fins i tot la intel·ligència artificial aplicada a alguns dels seus aparells. Conte'ns
alguns d'aquests projectes innovadors en els quals estan treballant. Sí, doncs bueno, nosaltres portem ara un projecte molt xulo, que és un hotel de 400 habitacions, i bueno, doncs tenia una instal·lació de calderes de gasoil i màquines d'aire condicionat molt velletes. Llavors vam fer un estudi, i en aquest estudi li proposem una solució sostenible, una solució d'eficiència energètica, en la qual canviem els equips de climatització i, aprofitant quan els equips de climatització estan treballant en fred, tot aquest calor que antes tiraven per els ventiladors, doncs aquest calor l'aprofitem, el passem per una caixa que cal fer màuia, i aquesta aigua anem a aprofitar-la per les dutxes de l'hotel. Llavors, d'alguna manera, quan gastem la climatització, obtindrem aigua calenta gratuïta. Llavors, és un hotel sostenible perquè quan gastes l'aire condicionat, obtenim aigua calenta gratuïta. I, a més, aquestes màquines van en llum. I el que hem fet és, anem a posar-li unes plaques solars per tancar el círcul. Ens fabriquem la nostra energia perquè aquestes màquines de clima funcionen i, a més, aquestes van donar-me aigua calenta gratuïta. Som un hotel sostenible perquè tanquem el círcul i, a més, hi ha un turisme que ara és el turisme sostenible. Sí. Que els hotels, en funció de quantes fulletes verdetes tens, doncs eres més sostenible o menys. Exacte. Llavors, ara, en aquest sector, nosaltres hem creat un producte que és l'hotel sostenible i fem un estudi gratuït als hotels per dir-li un diagnòstic de conforme estan les seues instal·lacions i a partir d'ahir li elaborem un projecte gratuït també que després, evidentment, doncs en la instal·lació és on nosaltres traguem el nostre benefici, evidentment, no? Però en l'estudi previ i en l'entrega del projecte no cobrem res i tu tens una radiografia de com és el teu hotel i quines solucions tens per ser un hotel sostenible. Magnífic. També en la piscina entenc que és un sistema aparegut, la piscina sostenible. Sí. Bueno, en el tema de la IA, de la intel·ligència artificial, sí. Dins de l'hotel sostenible estem treballant en equips en intel·ligència artificial. Es connectem a la red i bueno, pues, aprèn dels hàbits de consum dels clients, de l'hotel, pot anticipar-se i comprar l'energia en hores que són més econòmiques per calfar els acumuladors, sap si va a ploure i si va a ploure perquè està connectat a l'Agència Estatal de Meteorologia. Tal qual, gràcies. I s'anticipa si va a ploure i el que fa és que ens compra l'energia antes o cal fer acumuladors antes, el dia d'antes si fa sol. Entonces, clar, és tot un ecosistema d'intel·ligència artificial que el que va a ser és que siga un hotel sostenible i eficient. Fantàstic. Carlos, has parlat molt del teu equip humà. És una de les teves obsessions cuidar de les persones que treballen en tu, en Climia. Com ho fas? Què implantes? En què creus que els aportes un benestar? Pues, a veure, nosaltres apostem molt per la formació i la formació en dues línies. No? La línia professional, evidentment, hi ha que ser un bon tècnic per poder pues, tocar el teu producte d'intel·ligència artificial, de l'hotel sostenible, de la piscina sostenible, tot aquest producte tan complex, has d'estar molt format a nivell tècnic. Claro. Sin embargo, a nivell personal, també deus d'estar superformat, no? El que estàvem parlant antes del PNL, no? De la programació neurolingüística, no? De saber comunicar-te millor. Nosaltres hem incorporat una reunió setmanal que bueno, pues, cada dilluns a les 8 del matí, de 8 a 9, fem una formació en tot l'equip, tots els departaments ens juntem i ahí pues, fem una formació de creixement personal pues, que cada dia pues, o la puc fer jo o inclús la pot fer alguna persona de mando intermedio també, no? Perquè ja estan formant-se també per això, no? Jo ja estic a les personetes de mandos intermedios, pues ja estic clavant-les també en aquest tipus de formació, ja han anat a fer diversos cursos, i a ells són els que estan fent aquest tipus de formacions també, junten amb mi en cada dilluns, i el que els aporto és motivació, foco, energia i equipo. Entonces, són un dels valors també que volem inculcar i que en la energia, sabent canalitzar-la, és brutal. Dono
donar uns beneficis en tots els sentits, personals total. I professionals. Total, total, total. L'energia tu la pots canalitzar cap a la creativitat o la pots canalitzar cap a la negativitat. Mm. En funció de com tu estigues en el teu estat emocional en aquest moment i conforme estigues entrenat a que la teva energia vagi per un post o per l'altre en determinat problema, doncs ho podràs afrontar d'una manera més positiva o més negativa. I això doncs, ho treballem així molt també i ens agrada doncs, fer aquests tips de creixement personal que crec que totes les empreses haurien fer-ho, perquè al final són persones i les empreses són persones, tant els clients com els treballadors. I si tenim aquesta capacitat de poder canalitzar aquesta energia sempre per o en un percentatge més alt, sempre no, perquè és complicat, no? Però en un percentatge més alt, perquè el tema del positivisme és genial. Un CEO que el primer que fa quan s'alça és meditar i donar les gràcies per les coses bones que li passen, és un rar avís, és una excepció, perquè això és el que fa vostè quan s'alça. Sí, a veure, ja t'has xivat, eh? Jo te ho vaig contar a tu. Ah, que no m'ho sent ningú, contem, va. Conta. A veure, sí, jo per matí m'agrada, pues jo marxo a les 5:55 i, bueno, pues primer faig un poc de meditació, faig 15 minuts de meditació per a buscar el meu centre, per a, en fi, alinear un poquet totes les energies i un poquet del meu centre, jo soc molt d'energia, llavors m'agrada molt el tema de la meditació 15 minuts a principi, després m'agrada donar les gràcies, perquè crec que el dia a dia ens porta sempre a pensar en què he fet mal això, en què he fet mal allò, què he fet mal l'altre, no? I no ens donem compte de les coses bones que fem. Llavors, per una part, donar les gràcies pues per tindre una dutxa d'aigua calenta, per tindre un plat per poder menjar, per tindre un techo, o sea, és que a vegades som molt materialistes i no ens donem compte de que tenim salut i si tenim salut està tot bé. O sea, en el moment que jo estic bé i que tinc salut i que tinc que la meva família bé i que puc disfrutar d'ells, tot el que més és que me sobra. Secundari. Entonces, això moltes vegades en el dia a dia caiguem en el materialisme i caiguem en més. Jo cada dia me recordo i me dono les gràcies de que estic bé, de que estic sa i de que gràcies al treball que faig me dono compte dels valors i de les coses tan xules que tenim, que un passeig per la platja és espectacular i no val diners. Exacte. I després l'empoderamiento també, no? Una de les coses que faig després és l'empoderament, no? El dir, ostres, en què sóc bo? Perquè jo ja, el meu subconscient ja me diu en què sóc roïn tots els dies. Sí. Que això va fer mal, això va fer mal, això va fer mal. No, no, però dime en què també sóc bo. I si tu entrenes cada dia en què eres bo, pues ostres, la teua energia es canalitza més perquè el positivisme durant el dia, no? Uh-huh. I després un poc d'exercici, faig un poc de gimnàsia, allí en casa mateixa tinc unes tables, faig un poc de gimnàsio, dutxa d'aigua fria, música i con energia a treballar, a tope. Increïble. Carlos, tens dos fills, Izan i Martina. Creus que a la llarga, en un futur, podrien incorporar-se a l'empresa, inclús dirigir-la? T'agradaria? Sí, home, claro, a veure, és un somni, no? Que ells vulguin vindre. Sin embargo, tampoc és una cosa que jo vaig a imposar-los, no? Perquè crec que ells tenen que elegir el seu destí, el que els agrada fer. El major, que és Izan, que té 20 anys, sí que és de veres, pues que ell en els estius està venint a treballar perquè vols treure els quatre durets per les seues coses, entonces ja està ensenyant-se. Si li agrada, perfecte, i si no, que faci el que vulgui. Ell ara està estudiant en València, farà estudiar anglès, està fent cursos també en Level Up, o sea, ja està en la línia. Uh-huh. Després ell que l'exisca, jo l'assessoraré en tot el que puga, però si ell vol desenvolupar el seu projecte en no sé què, genial, estarà fantàstic, i si vol vindre així, estarà fantàstic. Igual ell que ella. Per cert, una de les coses que no hem parlat i que apliques en el teu equip és la possibilitat de conciliar la vida familiar i laboral. Tu mateixa tens les teves vesprades lliures per a poder estar amb la teua família. Si algun CEO ens està escoltant, pot ser pensar pues, que equivocat està, d'estar pendent de la seva empresa 24 hores. Tu què li diries? Que això ja ho he fet jo antes i jo he treballat 12 i 14 hores al dia i dissabtes i diumenges i una de les coses que jo volia inculcar així en este projecte és la conciliació familiar, és el poder estar en la meva família
i sobretot ja no en la meva família, sinó en mi mateixa, no? Perquè si jo estic bé, tot està bé. En el moment que jo no estic bé, pues se me desestabilitzen moltes coses, no? I perquè jo estar bé necessito fer les coses que a mi m'agraden. Com per exemple, a mi m'agrada molt jugar a pàdel, m'agrada molt pues, estar amb els meus fills, portar-los a la gimnàsia, portar-los al futbol, portar-los així, portar-los allà, compartir coses en ells, pues, que per les vespraes antes no podia, claro. I ara, pues, en tècniques que hem pogut anar aplicant, en delegar en les persones que toco, en formar aquestes persones, pues jo, per exemple, estic acabant tots els dies a les 3, 3 i mitja i per la fraia no vaig a treballar. Mm-hmm. Ells acaben per la vesprà perquè acaben a les 4 i mitja 5, tanquen i a les 4 i mitja 5 així no hi ha ningú ja. I ells també poden conciliar per la vesprà perquè si volen jugar a padel a les 5 i mitja es posen la partida i a jugar tot el món. I qui diu això diu el que siga, no? I l'empresa continua avant i no passa res. L'empresa continua avant, funciona superbé, gràcies a Déu, pues, des del 2017 a este hem augmentat la facturació exponencialment i enguany moltíssim més, perquè tenim diversos projectes molt grans i no és que augmentes la facturació, sinó que augmentes el teu benefici, sobretot el teu benefici humà, que és tindre temps per el que a tu t'agrada i tindre una empresa que concilia familiarment en els seus treballadors i que pues, d'alguna manera pensem en que si ells estan bé, tot està bé. Carlos, ja molt ràpidament i per acabar, parles molt en les teves xarxes socials de la importància d'arribar a la meta pas a pas. Quina és la teua meta a nivell personal i professional? A veure, la meta va variant, no? Conforme va evolucionant, va canviant, però sempre tinc un foco que a mi m'agradaria ser un referent, una empresa referent en manteniments, reparacions, i en energies sostenibles, com l'hotel sostenible, la piscina sostenible a nivell comunitat valenciana. No? Uh-huh. Tenim ja projectes que estan cridant-nos en Madrid, i en Barcelona, i en Múrcia, i Albacete, i Ciutat Real. Bueno, pues, puntualment podem eixir, però concentrar-nos molt forts i ser molt forts en la comunitat valenciana i ajudar a aquestes persones, a aquests hotels, a aquestes piscines, a aquests clients particulars que estan pagant moltíssim i que tenen un consum altíssim, que estan pagant moltíssimes reparacions i que no saben que en un hotel sostenible, una casa sostenible o en una piscina sostenible, el temps de recuperació de la inversió no passa de 3 anys. I damunt tenim financiacions que en l'ahorro es paga la quota, per tant la inversió és zero. O sigui, vull dir, tenim fórmules financeres perquè no tinguin que invertir res i que ajudar a totes aquestes empreses i particulars pues que tinguin una empresa millor i que pues bueno, d'alguna manera siguin també més eficients en el gasto d'energia. I a nivell personal, ràpidament? A nivell personal, un objectiu a nivell personal. A nivell personal ja l'he aconseguit, que és tindre temps per les vespres per la meva família i per a mi. L'he aconseguit enguany. Me'l vaig posar fa 6 anys i enguany he pogut aconseguir ja. El meu objectiu que era per les vesprades no treballar i després en tinc un altre que a veure si el aconseguís que enguany, que no ho sé, tindré 2 mesos de vacacions. Fantàstic. Si aquests 2 estem treballant en elles. Bueno, pues esperem que les puga complir. Moltíssimes gràcies, Carlos, per obrir-nos les portes de Clínia. I a vostès ja ho saben, els espero la setmana que ve amb nous convidats en Telesafora, sí, en Ser Empresari. Gràcies.